Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Vall d'en Basc, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Bueno, el primer és posar-nos en situació, és a dir, anar acabant de recabar la informació, reorganitzar-nos una mica, explicar molt a la gent tot el que anem fent. Dintre d'uns dies haurà d'haver-hi el ple del Cartipàs, és a dir, on es concreten les àrees i regidories, i això és el que explicarem, qui és la responsable de cada àrea. Nosaltres, a més, tenim la sort, per l'organització que hem establert, que cada regidor, regidora, a part d'una àrea, serà regidor territorial d'un poble o més d'un poble, i que cada regidor, regidora, tindrà al voltant un equip de treball que acompanyarà, assessorarà, ens ajudarà. I, evidentment, com s'ha vist, comptem també amb el recolzament i l'experiència de l'oposició. Per tant, el primer que serà, em preguntaves, doncs, posar-nos en situació, ja hi ha molts de coses que ens han passat i sabem, però anar prenent ja a poc a poc decisions. Però ho he volgut dir molt clar en el discurs, sense precipitacions, però constantment treballant molt, com l'onada, com l'onada que avança calmada però no descansa mai. De fet, el dia a dia ha de continuar, i això és el primer que hem d'acabar de concretar. Però sí, nosaltres vam dir que creiem molt en la democràcia participativa, i per tant el primer, i en la transparència, el primer serà, com dic, explicar tot i cada un dels passos que fem, posar-los en contacte amb els diferents projectes que ens hem trobat, i per tant acabar de concretar aviam com ho farem, i volem crear el Consell de Joves, el Consell de Gent Gran, el Consell d'Infants, tot allò que vam anar dient. I d'aquesta manera recabar molt la informació de la gent i treballar molt el dia a dia, les necessitats molt petites de la gent. També pensem posar a disposició de les persones, a través de la pàgina web que volem remodelar, un petit apartat en el que la gent podrà exposar coses que té, problemàtiques que té, coses que no acaben de funcionar, etc. I després volem parlar amb tothom, és a dir, podem parlar amb l'Associació de Turisme, volem parlar amb els empresaris, podem parlar amb els veïns, és a dir, tornar a reprendre la feina que havíem estat fent abans de les eleccions. Nosaltres ja érem crítics en algun d'aquests dos aspectes, però ens falta informació. Per tant, primer hem de parlar amb els responsables tècnics de cada projecte, i per tant recabar bé la informació i veure quina orientació acabem fent, si continuem, si matitzem coses, si canviem alguna cosa, però és evident que ho hem d'entomar i ho entomarem. És una responsabilitat i per tant ho entomarem. Però vull ser molt prudent i rigorós. Per tant, primer volem conèixer molt bé tots els ets i uts, i a partir d'aquí, amb responsabilitat, actuar en conseqüència. Jo em trobo molt bé, perquè com que la meu principal defecte és treballar, i per tant he treballat sempre molt, vull continuar treballant, continuaré treballant per la Vall d'en Basc, però també pel resto del país, i per tant això m'omple i m'omple moltíssim. I per tant, bé, és una etapa nova, jo he fet 16 anys, la feina de la Vall d'en Basc queda, ha quedat, i per tant, escolta, jo continuaré ajudant, contribuint, col·laborant i tirant endavant, com el compromís sempre és el mateix. Si jo em presento per 4 anys, aquests 4 anys és el compromís que jo assoleixo per treballar pel meu municipi. En quines circumstàncies, el que toquin, en aquest cas, me serà molt més fàcil, perquè la feina del dia a dia no la tindré, però sí que, com que tinc un coneixement de 16 anys, evidentment puc ajudar molt. Evidentment, ajudaré si me demanen ajuda, si no me la demanen jo no puc passar davant. Per tant, ara la pilota no la tinc jo. Ganes de treballar? Moltes. Si me'n donaran feina? No ho sé. Si me'n donen, la faré. Si no me'n donen, no la faré. Però bé, estic molt tranquil. Hi ha gent que diu, home, aquest canvi. No, no passa res, més faltaria. El poble decideix el que decideix i, per tant, hi ha democràcia, més faltaria. I, per tant, tranquil·litat absoluta.
tinc una tranquil·litat en mi mateix brutal. Per què? Perquè sóc conscient que la Vall d'en Bas s'ha fet moltíssima feina, he rebut d'arreu de tot el país el reconeixement i per tant estic molt content. Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya.